aquí per xerrar de voluntariat. Sí. Una cosa, mira que fa estona que mos coneixem i a la millor no n'hem xerrat. Hem El que xerrat- a la millor m'agradaria haver-ne xerrat. Sí, hem xerrat de moltes coses, però d'aquesta precisament no. I jo pensava, vivim un moment de canvis, vivim un moment postpandèmic, moltes dinàmiques, molt de trulls a nivell de la nostra comunitat autònoma, en el nostre estat, a tot el món, i crec que estaria bé que poguéssim compartir un poc què pensar, com el vivim, tu que fa molt d'anys també que fas de voluntari, què creus de quina manera influeix això damunt la nostra societat, no? Per mi crec que és un valor molt important, un valor a donar-li empenta i a seguir recolzant, perquè crec que ens fa una societat més humil per una part i més comunitària per l'altra, una societat millor, crec jo. No ho sé, però tu, des de la teva experiència, com veus que és el voluntari? De quina manera aporta a la nostra societat? Sí, perquè és vera que ha canviat, com tu dius, va canviant el món, ara després de la pandèmia, la guerra aquesta d'Ucraïna, però hi ha coses que no canvien i que hem de mantenir, i és la solidaritat. I jo crec que el voluntariat és una manera de fer real la solidaritat, aquest sentiment de que tots, malgrat tots aquests canvis i les guerres i això, som part de la mateixa família humana i tenim molt de problemes i ens hem d'ajudar uns amb els altres. Jo una de les coses que trobo molt guapa és que hi ha perfils tan diferents, i en aquesta societat, en aquest moment hi ha hagut tants joves que s'han incorporat, tantes persones migrants, estrangeres, tantes persones que sense formació, volen aportar el seu gra d'arena a construir una societat més bona, a construir, a dir, amb què vos puc ajudar, què puc fer perquè aquesta situació canviï, que trob que és molt guapa i valoro moltíssim, per exemple, l'empenta dels joves, el compromís, perquè a vegades xerrant que els joves no tenen valors, però jo crec que tenen molt de compromís i sobretot veuen que el futur és tan incert que volen canviar aquest món i volen apostar per altres maneres de construir una societat, no? I tu xerraves de la solidaritat, jo crec que hi ha molt de valors que els voluntaris aporten en aquesta societat. No ho sé, des de la teva experiència... Jo crec que tu has dit una cosa que m'agrada molt i és que ara veiem com gent molt diferent col·labora amb el voluntari, volen ser voluntaris. I jo he considerat sempre que la pluralitat d'opinions és un valor de la solidaritat, perquè la meva experiència és que si ens juntem gent que en pensam igual, podem arribar a fer molt de desbarats. Però si ens juntem gent que pensam distint, un en l'altre, arribam a solucions més consensuades i anem més alerta a no ferir l'altre i arribam, a lo millor, a encertar més. Jo crec que aquest pluralisme, pensar diferent, enriqueix moltíssim el voluntariat. I, a més, la meva experiència és que com més ens acostam a l'acció, menys diferències, diríem, ideològiques o religioses hi ha. I si no fas res, aquí hi ha molta diferència. Podem discutir perquè discutim el pla teòric i tal, però, en canvi, si ens acostam a l'acció, a la realitat, aquí les diferències se van esvaint. I això jo trobo que és un procés... M'agrada fer feina amb gent que pensa distint que jo. Crec que se n'aprèn molt. Ara jo m'he fet pensar en dues coses. Una, des de Càritas, que jo és la meva realitat des de fa molt d'anys, no? I que ara faig feina en la gestió de voluntariat, però durant molt d'anys he fet feina amb molt de voluntaris, sí que en aquests moments veiem que han d'estar molt més oberts, no? La gent no ve de l'Església i no ve de les parròquies, però sí que han d'estar oberts perquè valoren l'entitat pels seus valors, per lo que transmet, no? I una altra cosa que m'ha fet pensar és de quina manera ens acostam a les persones. Quan tu xerres de l'acció, lo important que és les relacions amb els altres. En les persones, que tots som iguals, però que poden aportar el seu gra d'arena des de l'actitud de voler un compromís, una transformació, o d'aquelles persones que en aquell moment, per la situació que viven, sigui la que sigui, necessiten d'aquest suport, d'aquest acompanyament, d'aquest mirar fit a fit i de poder dir el seu nom i sentir-se acompanyat. I jo crec que això, l'acció, és el que fa tenir l'experiència de vida de que allò que estàs fent
és útil, no? Té sentit. I a més, l'acció és el que t'acosta a l'altre, perquè el que te col·loca, tu has de mirar-se en els ulls, en la gent, i és així com aprens. És a dir, la diferència, jo crec que entre el que fa Càritas o el que fem la Fundació Montejón Solidari i el que se feia abans, és que les relacions són horitzontals, fins i tot amb els beneficiaris. És a dir, no és una relació vertical allà on tu dones qualque cosa, no, tots dos donen, saps? I aquell que ho necessita, te dona fins i tot el més valuós, que és un tros de la seva vida, perquè tu li donaràs a lo millor una ajuda en forma d'aliments, o amb vosaltres que feis moltes coses distintes, d'ajudar en el lloguer, de fer-li una formació, etc. Però ells donaran un tros de la seva vida, i això val molt més del que nosaltres els hi podem donar. Aquest compartir és brutal, brutal. I nosaltres, a més, en aquests anys darrers, tenim experiència de gent que ha estat participant de Càritas que vol col·laborar també. I és molt guapo perquè penses que tu has dit, aquest aprenentatge de la relació humana és molt guapo perquè cadascú aporta des de la seva experiència de vida. Ara, per exemple, tenim moltes persones que són nouvingudes, no? I que l'experiència comunitària, sobretot a Llatinoamèrica i Àfrica, és molt més viscuda que no aquí, que són molt més individualistes, no? I jo crec que ens aporten una mirada tan diferent, tan diferent, per això, perquè integren més, tenen aquesta sensació de poder aportar des de la proximitat, de la seva experiència, del carrer, del seu barri, en el que tots sumen i som iguals, no? I a més, tota aquesta gent nouvinguts en els que tu te refereixes ens ensenyen tant perquè efectivament venen d'un context, potser hi ha principis de més vida en comú que aquí, però aquí els veus amb una situació d'una fragilitat o d'una vulnerabilitat que dius, bé, nosaltres amb què estan fallant també. I ells t'ensenyen moltes coses que nosaltres fem malament, també. I jo crec molt en aquest intercanvi. El voluntariat és un intercanvi, no és una relació a la qual uns donen i els altres reben. Per això nosaltres, tots els que venen, els fem firmar després un compromís, que vol ser com un contracte, un compromís d'inclusió. Bé, és un contracte, però ho firmen tots dos, com que dir, nosaltres vos donem, però vosaltres també mos doneu, perquè quedi clar quina és la relació. Jo també crec que amb aquesta experiència, amb aquesta vivència, el que ens ajudarà és a ser una societat diferent. Ser una societat diferent perquè nosaltres també ja venim de processos de transformació, perquè el món ha canviat sempre, no? Però és vera que la inclusió no és fàcil a segons quins moments, perquè nosaltres mateixos a vegades posem barreres, i han d'estar oberts tant uns com els altres per fer una cosa que ens dugui, no sabem a on, però la veritat és que el fet que tu te comprometis en l'altre i en la societat allà on estàs per transformar-la és un element positivíssim, crec jo, de cara en el futur. I deia l'experiència dels joves perquè, malgrat el seu poc temps, la seva poca disponibilitat, perquè estudien o cerquen la seva primera feina, volen integrar el tema, volen ajudar, volen fer qualque cosa, no? Jo recordo que al temps de la pandèmia hi va haver molta mobilització de joves. No tots han quedat, però després n'hi ha que sí que s'han compromesos, no? I també veia que la seva aportació és més fresca, inclouen eines que nosaltres no incloïem per dinamitzar, per donar a conèixer, no? L'altre dia érem una trobada de voluntaris i hi havia una persona que deia no, perquè nosaltres hem de donar a conèixer en xerrat en Sobal, hem de ser enmig de la plaça. Tenen, s'arrisquen i te fan que has girat, peguen com si fos dos copes de dir, per aquí no anam. I crec que també aporten un valor tu deies de la solidaritat, però de la gratuïtat, de la generositat, de respecte, de la feina en equip. Crec que aporten un valor també, aportant des d'aquesta feina més horitzontal, aportant un valor que com a societat els hauríem de tenir més presents. Sí. I els joves, per exemple, nosaltres tenim la participació dels joves a través sobretot de la clínica jurídica, i són joves universitaris que estan acabant la seva formació
I és vera el que tu dius, de que moltes vegades ells tenen un impuls. Ara, per exemple, l'altre dia un grup de la clínica Gimenó han fet unes infografies i jo dic, què és això d'infografia? No sabia què era una infografia. Perquè ells, fins i tot, les eines que manegen, el llenguatge, havien fet unes infografies amb el dret d'estrangeria i l'arrelament social i tot aquest... Bé, i nosaltres els hem penjat allà, però ells ho fan d'iniciativa pròpia perquè aporten valors i aporten una cosa que hem de saber captar i és innovació, perquè ells venen d'uns àmbits que nosaltres, que són nous i que nosaltres no tenim una experiència, però ells sí, ells comencen a tenir-la. En aquest sentit, nosaltres veiem que des de Càritas també està canviant el perfil de les persones voluntàries. Nosaltres teníem persones molt grans, persones d'un compromís de molt d'anys, no? Clar, la pandèmia els ha retirat en aquesta gent, no? Per temes de salut, per temes de por, per temes de... Bueno, però és vera que s'ha costat una altra gent molt formada, que és vera que el seu compromís potser no serà tan llarg, però potser serà molt qualitatiu, no? I això ens suposa també a les entitats que han d'acompanyar tot aquest voluntariat, perquè jo crec que sí que el voluntariat requereix acompanyament, agraïment, valoració, i això a vegades no ho feim prou, no ho feim prou. Però sí que les entitats ens fa canviar el tarannà que teníem del concepte de voluntariat. No sé si a vosaltres, a la Fundació de Jesuïtes ho teniu, a Montession Solidari ho teniu més constatat, però nosaltres que hem vist com les parròquies se van reduint, però ens arriba gent constantment, de dir, hem de gestionar d'una altra manera, hem d'acompanyar d'una altra manera, hem de valorar tot això que s'està fent i que potser el compromís serà més curt, però intens i de molta qualitat. Nosaltres hem hagut, per aquest fenomen que tu dius d'incorporació de joves en el voluntariat, nosaltres l'hem hagut de gestionar un poquet, perquè després hi ha d'haver també una comunicació entre els nous i els vells, perquè els vells també aporten experiència. Per fer feina junts, no? I hem fet fins i tot un departament que es diu Benestar del Voluntariat, i organitzen, diríem, àmbits de trobada de joves amb els vells, perquè jo hi ha gent jove que no els conec i a mi no me coneixen tampoc. I se tracta de crear, i això a través de reunions i qualque festa i qualque celebració, i això miram per el que tu dius, perquè hem de saber valorar aquest esforç que fan el voluntariat. I és vera, estic d'acord amb tu, que moltes vegades ens oblidam, ens centram en que hem de prestar uns serveis als usuaris i hem de ser eficaços i tot, i potser ens oblidam dels que tenim a de vora, del voluntari que està de vora. I els hem de cuidar, com tu dius. Precisament aquesta setmana passada era una reunió amb altres càritas diocesanes que preparam una jornada amb uns responsables de voluntariat, perquè aquest any havien de fer una de voluntaris i la vam suspendre perquè la gent no se va apuntar. Jo crec que encara en la situació de pandèmia ha condicionat molt la participació i tot i que la gent té ganes de trobar-se, encara hi ha certes coses que jo m'ho costa entendre. Però és cert que quan xerraven un poc de per on hem de fer feina, xerraven que hem de recuperar, hem de revisar l'itinerari per poder integrar tots aquests perfils diferents, però sobretot el tema de cuidar les persones. Ara m'ha fet gràcia això del benestar del voluntari, però el tema de cuidar les persones, quin acompanyament els feim, com estan pendents d'ells, de quina manera valoren la feina que fan, se senten valorats per retorn, perquè és vera que quan tenim voluntaris que quan feien la formació amb gent nova venen a donar el seu testimoni, és molt important el que cada un rep i compten els altres, no? Jo no sé vosaltres com ho feis, quan hi ha gent nova que s'incorpora i la gent antiga en aquesta formació inicial, si també la feis a partir de l'experiència. Sí, efectivament, tenim una formació dels voluntaris nous i procuram que hi hagi aquesta transmissió d'experiències dels vells en els joves, al mateix temps que se'ls forma en la llei del voluntariat, els seus drets, els seus deures, els intentant transmetre quins són els principis de la Fundació, els principis de solidaritat, de respecte a tota la gent, de la diversitat cultural, etc. És a dir, tenim establert un petit itinerari, com dius tu, per tota la gent que vol ser voluntària nostra. Però de vegades
també trobo que haurien de fer més. Perquè no només aquest curset d'entrada és el que tu dius, haurien de fer després. més tema de formació contínua, de trobades, no? De trobades que a vegades són formació indirecta, però que són formació a partir de la vida, de l'experiència. Nosaltres, just abans de la pandèmia, que havia començat molta gent nova, volien tenir una trobada amb tots els nous, un poc per contar quina havia estat la seva vivència, com se sentien amb allò que ells imaginaven, que somiaven, si realment allò els havia omplert, no els havia omplert, si creien que era útil el que estaven fent o no. I justament la pandèmia ens ho va aturar. I ara una cosa que ens tornàvem a plantejar, que ara ja hi ha com més ganes de trobar-se i que hi ha més possibilitat, també és cert, però és vera que l'experiència d'un, el sentir-se... Jo dic, el voluntariat és una actitud, no? I ho hem d'integrar dins la vida. No perquè tinguis moltes hores buides, els hagis de dedicar totes a voluntariat. Jo manco de les coses que dic a la gent nova, que gent prejubilada, o gent que ha estat en verd, ara no tens res a fer, que aquest temps de pandèmia, i vull fer voluntariat. Mira, hi pot dedicar un temps, però no tot, perquè ho has d'integrar dins la teva vida amb altres coses, no? Ara, aquesta actitud de transformació, de canvi, de millorar el món, l'hem de fer des d'aquesta realitat i des de la realitat de cada dia, no? Estic d'acord amb tu que el voluntariat o la solidaritat és una cosa que ha de formar part de la nostra vida. No és una dedicació, no és part de la nostra vida i és una cosa quotidiana, no és una cosa puntual, ni tampoc una cosa que sigui, diríem, una dedicació exclusiva, no? Ha de formar part de la teva vida. I nosaltres, bueno, insistim molt en això, la solidaritat com a part de la vida quotidiana. Jo crec que això és molt important. Compatible en tot, com tu dius, compatible amb els teus gustos, amb la teva professió, si tens amb els nets, com dius tu, no? Perquè hi ha voluntaris que tenen nets i tot això, vull dir, és part de la teva vida. Jo crec que és, així concebuda, és un element de felicitat. És a dir, proporciona, és part de la felicitat, és tenir una vida rica com aquesta. Veus, ara que dius això de la part de felicitat, crec que el voluntariat també s'ha de fer amb gust i ha de ser un element alegre, vull dir, un ho ha de viure amb alegria. I crec que una paraula que també a mi m'agrada molt és que són persones amb esperança cap mirant en el futur. Vull dir, és aquella gent que, malgrat la passa petita de formiga, creu que arribarà a un horitzó o a un futur que un no sap, no? Jo crec que aquesta solidaritat amb esperança crec que són paraules que animen, que motiven, que obrin, no?, altres experiències de vida. I després jo crec que hi ha un altre punt que també és important i és que tota aquesta esperança ha d'estar enfocada des del punt de vista dels drets humans. I per això potser hi ha una mica de formació professional, però jo crec que el voluntariat, es tracta que has de tenir amb els usuaris, amb els beneficiaris, has de ser que són persones, diríem, malament que estiguin. La mirada de drets no s'ha d'oblidar mai. És que aquesta perspectiva de dret també és el que ens fa que sigui solidaritat de bon de veres. Són persones que per malament que ho hagin passat o que ho estiguin passant, són persones i els hem de donar aquests drets i aquesta possibilitat d'exercitar els drets que tenen, que per això tenim totes dues institucions, tenim la clínica jurídica i un assessorament legal i jo, per mi, aquesta perspectiva, tu ho has dit abans, perquè la solidaritat, en definitiva, és començar un camí, però ha de ser un camí inspirat en el respecte, en els drets, i si se parteix d'aquest respecte, se pot arribar molt ben fora. La persona és el centre de tot. És el centre de tot. És el centre de tot i no podem oblidar, no podem substituir els drets socials per drets humans de la persona, no? I moltes vegades aquesta carta magna que fa tant d'anys ja se va fer, l'hem deixada de banda, és cert. I no la podem deixar, i per això que tenim aquesta clínica jurídica, no? Que és una experiència guapíssima. I jo sempre els dic, en els de la clínica jurídica, a part dels usuaris que tingueu, això té una importància simbòlica perquè ens defineix com a projectes. Tenir una clínica jurídica, després potser fan un assessorament a 20 o 10 o 5,
però no és això l'important. És important perquè els hi poden solucionar molt de problemes en aquest gent, però també és que demostra com els tracten, com a subjectes de dret. La dignitat humana, el respecte a la dignitat humana és mirar aquella persona com a subjecte de drets. I ara m'has fet pensar, tu que vens del món de la jurisprudència, del món dels jutges, del món de la justícia, com veus que veuen aquest paper de voluntari? Com creus que que aquest món se pot acostar més a vegades, no? Perquè moltes vegades, jo els dic als qui venen, el primer dia que venen a la clínica jurídica, dic, això vos servirà per saber què se pot fer amb el dret i per saber el que no se pot fer amb el dret, per saber on no arriba el dret. I això també t'ensenya molt, comprovar la impotència, és a dir, comprovar que moltes vegades la llei no arregla les coses. Hi ha d'haver aquest toc de solidaritat, perquè si te fixes dels valors de la Revolució Francesa, igualtat, fraternitat, llibertat i fraternitat, la llibertat i la igualtat més o menys ho pots posar damunt una llei. Però la fraternitat, que això va més enllà de la llei. Clar, va la part humana. Sí, i això és el que... Però sobre la base de que se respecti la llibertat i la igualtat. I després hem d'afegir la solidaritat. Però clar, la solidaritat no és una qüestió legal, és una qüestió de tots. I aquí entrem nosaltres, aquí entra el voluntariat, crec jo. Això és la meva perspectiva del punt de vista, diríem, d'aquests valors que són valors civilizatoris, són valors en els quals se basa avui en dia el pacte social de convivència i en el qual se basa qualsevol societat democràtica, no? Realment, el voluntariat és aquest plus, és un plus de la societat en general. És un plus que no està a la llei i que hem de posar entre tots i els hem de posar també els voluntaris. Margarida, i xerrant un poc del futur, del voluntariat, jo veig que, clar, una línia clara és que continuarem ajudant a les persones que ho necessiten, les persones que estan en distintes situacions allà on han de mestir la nostra ajuda. Però penses tu, també, com en una perspectiva de futur, que si s'aconsegueix que una part important dels ciutadans, de les ciutadanes, se dediquin a una activitat voluntària, també millorarem tots com a societat, no només aquelles persones que estan directament beneficiades per l'actuació de les nostres entitats, per exemple, sinó també tots com a societat, de cara en el futur. Tu penses que tu has parlat, aquest entusiasme que hi ha, o aquest nou impuls per voluntariat, pot actuar com un factor que dinamitzi i que ens millori a tots com a societat? Jo crec que sí. Jo crec que sí que és un element cohesionador, un element que ens fa més tenir en compte tots, i jo crec que això ens beneficia. Hi ha una preocupació que tinc, que és que, clar, tu xerraves de secció en un moment determinat, en el voluntari és el que li pica secció, i és vera. Una preocupació és l'activisme, de gent que fa activitat i vol fer activitat sense reflexió, moltes vegades. I l'altre és que quan vivim en un món globalitzat en el que hi ha tantes mancances, ens preocupem molt de redol de devora i perdem un poc la perspectiva d'aquest món. Hi ha moltes parts del món que estan patint molt, no? I jo penso que en l'actitud que xerràvem abans hem de tenir en compte un poc més aquesta visió més global de transformació i de participació, perquè el que nosaltres fem aquí té repercussió allà. Vull dir, en aquest món que estan vivint, no? En diferents formes. Ara que vivim lo de la situació de la guerra d'Ucraïna, aquest embargo que hi ha en el tema dels aliments, el que està afectant a un lloc té unes conseqüències brutals a altres països, a una altra part del món, no? I jo crec que en el tema de solidaritat i en el tema de voluntariat, el perill està en ser molt percepció sense la reflexió. I quan deia hem de canviar d'actitud, crec que també hem de pensar un poc més enllà del nostre redol, no? No sé tu com ho veus, però a veure, l'experiència la tenim des del contacte directe en l'acció. Però potser nosaltres, que som una entitat que també compta en les càritats
Càritas Internacional, Càritas d'altres països, i en això que hem intentat fer coses de cooperació amb altres càritas, i quan veus les realitats tan diferents, dius, necessitem sensibilitzar aquí perquè creguin i aportin des d'aquest altre punt de vista, no? I en aquest sentit crec que hem de canviar de cara en el futur, també hem de canviar encara un poc més actituds nostres, no? I col·laborar. Ara, se'n dubte que la gent compromesa des de l'acció voluntària ajuda a transformar la societat. I uns, a lo millor reflexionen més i un manco, però tots sumam, no? Ara, crec que no podem oblidar això. I de cara, diríem, a animar la gent a que faci voluntariat, tu creus que serien dues idees que jo tinc, i una és que fer voluntariat te pot ajudar a superar l'aïllament d'aquesta societat d'internet, saps? Tots estan hiperconnectats, però estem aïllats perquè estem en connexions amb la computadora, però no estem en connexió amb els nostres éssers humans, amb els nostres companys de vida, i a lo millor el voluntariat, la gent quan ve a nosaltres també cerca això. Una trobada, crear un vincle. Exactament, i jo crec que això és important, concebre també el voluntariat com un àmbit allà on se pot superar aquest aïllament d'internet, per posar-ho, diríem, senzillament. Aquest àmbit més relacional, més humà, més de proximitat, no? Record que en Sebastián Mora, que va ser secretari de Càritas Espanyola, que una persona amb molt de cap, deia: les xarxes ens ajuden a comunicar, però no ajuden a crear vincles. I jo crec que és això que dius tu, no? La gent necessitam, després sobretot d'aquests 2 anys de pandèmia, la gent té necessitat de trobada fraternal, de trobada humana, de poder-se mirar. I ara que m'ho hem llevat les mascaretes, encara més, hi ha gent que li sorprèn, no te coneixia d'aquesta manera, no t'hagués reconegut sense la mascareta, no? Però és vera que crec que les eines ens han ajudat molt en moltes coses i els hem de saber aprofitar, però no amb exclusivitat, perquè la part de trobada humana jo crec que és fonamental. I crec que de cara al futur això és el que ha de possibilitar el voluntariat, no? Aquesta topada amb la gent, que crear vincles de suport, de relació, de saber que qualcú està pendent de tu, no? I que si hi ha hagut aquesta relació directa, és més fàcil una telefonada que si només és per través de pantalles. I per mi una altra idea de cara al futur també és l'aprenentatge. Jo crec que s'aprèn molt de voluntari. Viure és aprendre. El dia que deixem d'aprendre, pràcticament deixem de viure. I dins l'àmbit del voluntariat aprenem tant, no només dels altres voluntaris, sinó també dels usuaris, de la feina, dels beneficiaris, de cercar. del que te diuen, de cercar, de mirar, de veure les coses d'un altre punt de vista. Jo crec que aprendre és una altra de les idees bàsiques que pot ajudar la gent o que pot animar la gent a ser voluntari, perquè se n'aprèn molt, jo crec, siguent voluntari. I estar oberts en aquests canvis, en aquestes novetats, en aquesta frescura de gent que t'opina diferent i que s'acosta i no en feies comptes, no? Jo he tingut unes experiències darrerament de gent que ha estat amenaçada de mort, de Llatinoamèrica, de gent d'altres religions que venen i volen fer voluntariat en Càritas, i dius, quina riquesa per a diferents religions, diferents cultures, per a sumar, no? Per a aprendre dels altres amb els altres, no? No només dels altres, sinó conjuntament, aprendre de coses conjuntament, no? Sí, realment. Jo convidaria a que la gent vulgui tenir aquesta experiència. Sí, jo també. I així. Bé, i he estat molt content d'aquest intercanvi d'idees. Sí, jo també m'ha agradat. Perquè estem en la nostra feina cada qual i després hi ha pocs espais com aquests on podem pensar un poc i reflexionar sobre el que estan fent. I compartir el que estan vivint. Exactament. Moltes gràcies. Gràcies, Carles, a tu. Gràcies a tu.